L'atenció a les persones i la reactivació econòmica. Aquests són els dos eixos del projecte de pressupostos que ha presentat el consistori. Els comptes municipals per al 2014 sumen 2.574 milions d'euros, un 11,1% més que l'any anterior. Una partida important és la destinada a impulsar les inversions, que pugen un 22,1% fins als 426 milions d'euros. Més de la meitat de la despesa corrent es dedica a polítiques de protecció i promoció social i a garantir el manteniment, la seguretat i la millora de la qualitat urbana, una partida que augmenta per tercer any consecutiu. En el cas de la protecció i promoció social, es destinen 232 milions, un 7,2% més que l'any anterior. La tinenta d'alcalde, Sònia Requesens, ha exposat les xifres i ha destacat que si fins ara la prioritat del govern municipal era la solvència, ara, un cop assolida, cal fer un pas endavant i impulsar les inversions. Un pressupost que en l'equador de mandat fa un nou impuls, un pressupost expansiu, com els deia al començament, un pressupost de creixement i que el que es veu és el fruit del rigor i de la solvència. Els comptes incorporen l'anunci que va fer fa uns dies l'alcalde de no augmentar la pressió fiscal. Així es congelen totes les taxes i impostos municipals, un instrument que pretén afavorir l'emprenedoria i la reactivació econòmica. Pel que fa a les inversions, pràcticament la meitat del pressupost, 250 milions, es destinen a hàbitat urbà, és a dir, a actuacions de regeneració urbana, plans de manteniment integral, urbanitzacions de carrers i a eixos urbans com la reforma del Paral·lel, les Glòries o la Diagonal. Una altra partida destacada és la d'habitatge social, que comptarà amb una injecció important de capital, al voltant de 100 milions, quan es materialitzi la creació de la societat BAMSA amb la nova gestió dels aparcaments municipals per destinar-ho a l'impuls de l'habitatge protegit. Amb totes aquestes xifres a la mà, la tinenta d'alcalde ha demanat responsabilitat als grups de l'oposició per tirar els comptes endavant. Davant d'aquests pressupostos, el que volem oferir en els grups també de l'oposició és mà estesa, és tot el diàleg i consens necessari per tirar endavant. Els pressupostos iniciaran la seva tramitació en la Comissió d'Economia de la setmana que ve.